S'escolta. Hòstia, ara s'escolta tot el que diem. Pues algun disbarat es dirà. Què? No, home, que si no té gràcia. Mira, em poso una miqueta cap aquí perquè... Ara, el marcador ja us aviso que no es veu perquè és electrònic i digital i no es llegeix. Va, tios, eh? Bé, s'ha trobat bé. Ara sí que hi ha so. He fet un moment per la música, però... Vaio. Està allà. Està superdora, ah, sí, sí. A la mitja part? No, hòstia, l'he vist molt avançat i dic, coño. Va, eh? Va, tios. El 9, el Rius. No, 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 hòstia. Molta sort. Molta sort. Sí, sí. Ja han tingut sort el Guillem del rebot. Què passa? Què tal, com estàs? Mira, aquí. Ja estàs vist?
Twitchers. Avui hi ha comentarista a mans d'Edu Fons. Molt bé, Lluís. Tocant. Ah, més forts! Bé, ben provat. Sí. Això és Lluís. Molt bé, senyor. Que maca. Avui està bé, inspirat per ara. Ahí va, bien. Sigue. Vale, van cap. Tot gota d'ell contra el món. Hòstia. Falta. Justet, Quins nervis. Punxa aquí. Ara hi estàs. Entra, ja ho tenies, collons. A Pol. Hòstia.
Cames, cames! Bé, Lluís, bé! 8, 30. Sí, senyor! Sempre baix. Algú ja. Manca, bé, defensa, bé, defensa! Va, va, va. Sí, senyor!
tornar. Era amarilla. Era amarilla. Corna, corna. I el tens mort? Sí, que és una... Què passa? No ho entens. No sé, perquè m'ha apretat. Però la bocina perquè sona. Va, en minuts, minuts, tres minuts. Ah, hi ha els minuts i tot. Per què posa? Però en els posa tres minuts. En els posa tres minuts. Estan jugant amb sis. Però si li han tret groga i ja està. Ah, no, s'han equivocat, s'han equivocat. Ah, vale, estava flipant. No. Però... Ja li sortim. Atac. Però és el mateix. L'altre, l'altre, l'altre. Hòstia, un altre rebot de... Ja, ja, sí. Ui! Era un atac com una casa, tio. Abans has quitat atac allà. Passos! Vale, vale, calma, calma, calma. Molt bé. No n'hi ha el tio. Molt gran el porter. És que... Quatre, quatre. Minut 12. És que no es veu el marcador. Està bé. Això no és una de les estadístiques, menys que és el xut més bo. Sí, però no crec que està fent. Ara, tio! No, però l'ubicació no és la teva. Ai, ai, ai! No, l'ubicació no. Bé! Va, tio, va. No, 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 4, 6, minut 13. Defensa! No, tio!
Llàstima. L'han esperat els dos? Sí. Vinga, tens aquí, eh? Vale. Perfecte, sí, un 5, m'agrada. I jo quan incòmodes. Tensa, tensa aquí. Conta la finta. Tanca aquí. Set 11. No era mal, eh? Quasi. No! No! T'ha tropeçat, però no. Per mi no. Atac! Molt bé! Bé, Marc, bé! Ai, ai, com que el trec. S'ha pres amb calma, eh?
Pares, Lluís. Però què hem fet aquí? Va, Marçal! Dentro. Molt bé. És falta? Sí, sí. Està dins, no? 8-9, minut 19. Bé, Martí. Molt bé! No! Molt bé, Martí! Molt bé! Bé, Martí! Bé, Martí! No hi va. Thank you.
que tanca aquí, continuem. Hosti, estic fotut. Joder, tio. Puta llet. Hòstia. Ah, cal. Deixa'l. Hòstia, és que no s'ha de fer. Marçal! Thank you.
Fora aquí. Deixa'l. No. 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 Allà no pico cap moment. Mira que hi ha hagut algun moment. Bueno, va. I no va per dintre. Però veus que el canvi, sisplau. Ja estàs, Martí. Està dins. Van per dintre. A veure. Tia. Ara sí. Ja s'ha marxat, ja en seguiu. Hala! Marçal, va! Vale! Calma! Calma! Queda un minut. 13-13. Un minut queda. No, tio, tacs llargs. Manal, bien mil, bien mil. Mira. Callo, callo. Callo, tio. Bé, Nil, bé, sí senyor. Espera el temps, espera el temps, una mica. Bé! Queden 20 segons. 20 segons, 15. 10 segons. No hi ha llançament, no hi ha llançament! Joder, tio. Tio, què fas? Si ens estàs pitant uns penaltets. Va, que serà el pare. Catorze, catorze, mitja part.
Vale, Edu, ja estem amb so. No, no, ara. El partit. No, quan marquem nosaltres... No, ja, però també t'aviso. Sí, sí. Jo amb alguna cosa. No, no, ara sí, ara sí. Ara sí, perdó, ara sí que hi ha so. Gràcies per avisar-me. Des de l'Olímpic saludem a la família Navarro, que segur que ens està animant molt. Thank you.
Sí. Ja, perquè és que però encara com un poc. Sí. És que no ho veiem. Tornem, seguim. Fet! 15-16, minut 4-53. Ai, al mig, al mig. No, tio. Va, l'enganxa de contra. Els nostres no els diuen, els gols. Sí, sí. També? No. Bueno, ja els diem nosaltres. Minut 6:40.
corris, que no cal. Que no es cansi, nen, que no es cansi. Minut 12:40. Has vist? Gol? No se l'ha dit. Sort cantat, eh? Ui, ja s'ha tocat. No, s'ha tocat, eh? Aquí també hi fan... Ja, sí, sí. Marçal, 2 minuts. Ho eren, ho eren. Tota l'estona no tenen uns 2 minuts. Jugaran sense porter, no? Sí.
Pues no. Sempre estan bé. Pues sí. Ajudem, ajudem. Ajudem, ajudem. Però ara no. Joder, tio. Perdoneu. Perquè juguen sense porter. No? Ja, ja. Tota la tara. Minut 17. Poc a poc! I ara...
Valencia. Sembla que la paro tot sol. Sí, no sé si no. No fem cop a la cara, no? Crec, després. 22 a 22, 19, un minut 19. Entrant tot. Ha fet passos? No ha entrat al final la bola? No, jo crec que no. Àrbit, el pivot! Dos! Casero, Casero. Casero, Casero. Estan agafant el pivot! Molt bé, Serra! No bloquegem. No, falta. Dones continuïtat quan vols, noi? Això és veritat. Joder. Hòstia. Fixa't amb el pivot. Continuïtat aquí també. Joder, tia. És el criterio. Lluís, ben, ben. Ai, ai, ai. Àrbits, fixeu-vos una... Una defensa! Bé, no ens posem nerviosos, eh?
l'espai amb mig. Trajectòria llarga, ja estàs. Vam carrera! Al mig, vés-te'n. Bé! Sí, senyor Marc, sí, senyor Marc. 24, 24, minut 22, 30. 24, 24. Mira, és que bé que has vingut. A veure, anem 24-24 i el minut és 23-13. Joder, tio! 25-24. Sí, sí, que això. Pinta esquerra-dreta i dintre.
Para cap, eh? Bé, però si va a terra. Va, anem-se. No ha xiulat res en cap moment, eh? Sí, sí. A més, és que ni uns dos minuts. Ni un. Això sí que no entenc. Oh! A 26 minut 28 26.
Ai, ai, la música, que la treguin. Un minut i mig. Juguem sense porter. Va, sisplau, va. Aquests? No, ni aquests ni els altres. Aquí piten, es compren més cap a casa que una altra cosa. No, no, no ho dic per això. Ho dic que ja vindran perquè ja els guanyarem a casa. Sí, ja. 30 segons. Àvia? Ha fet àvia? 20 segons. 29 a 26. Deu segons. Bé, Lluc! Ja està. Lluc! 29 a 27, final del partit. Ha perdut el Sant Esteve. Fins aquí l'estat.